Del llibre Animals i plantes, de Marta Pessarrodona. El poema Polític. No era pas un bon noi, ho semblava. Era abans, molt abans, del cotxe amb xòfer i les inauguracions i les declaracions i les reunions i les intrigues i les esgarrapades. Ara és un home aràcnid, una metamorfosi de bé en llop, una clonació del retrat que, tot just, la família té damunt d'una lleixa d'una de casa. Quasi tots el cobegen, pocs se l'estimen. Ell no té temps per decidir si és la foto de la lleixa o la màscara de la tanca. No era pas un bon noi, ho semblava.